El capítol 2, que el podríem dir com el capítol del dia a dia, on estan els serveis i béns corrents, ascendeix a 4,6 milions d'euros i és un 31% del total. Com explicàvem, la principal característica és que per enguany en este pressupost, en este capítol 2, tenim quasi 300.000 euros de més respecte al 2016. I l'objectiu és molt clar, és millorar alguns serveis i augmentar algunes partides destinades a la conservació i manteniment de la via pública, així com dels edificis municipals. En primer lloc, m'agradaria destacar un increment en el contracte de salvament i socorrisme. S'ampliarà el contracte de salvament i socorrisme, seguint les reivindicacions dels comerciants de la platja, dels empresaris que tenen allí interessos i, com no, també de la gent que ens visita durant aquestes èpoques. La idea és molt clara, ampliar la vigilància del 15 de setembre al 30, que abans no es feia, i començar a fer la vigilància no el 15 de juny, sinó els caps de setmana des de l'1 de maig fins al 15 de juny, i a partir del 15 de juny ja començar en plena temporada. Eixa és la idea que tenim, s'ha d'acabar de valorar, concretar, però la intenció política és aquesta. De la mateixa manera, n'hi ha una nova dotació pressupostària per a l'escola d'estiu i passem de 25.000 euros a 33.500, i en aquest sentit és una aposta per a potenciar un servei que ha tingut molt d'èxit, com és l'escoleta de la platja. D'esta manera, l'escoleta de la platja podrà augmentar-se durant més temps. És important dir d'aquest pressupost que es destinen 20.000 euros per a la posada en marxa de la ràdio municipal, per a la contractació de la programació. Com saben, això també és una aposta important en la que crec que tots estem interessats, perquè és un servei molt demandat per la ciutadania. Com ja han dit en tot moment, serà una ràdio municipal tutelada per l'Ajuntament. A continuació sí que m'agradaria destacar algunes despeses que, com ja he dit en diverses ocasions, però encara no havia entrat en detalls, que estan relacionades amb la via pública i en edificis municipals i que augmenten respecte al 2016. Per exemple, en acondicionaments de terrenys per a aparcaments públics passem de 10.000 a 24.000 euros. En reparació i conservació de parcs i jardins passem de 17.000 a 30.000. En vies públiques multipliquem per 2, de 15.000 a 30.000. En reparació i conservació d'enllumenat públic, de 95.000 a 100.000. Reparació de maquinària i utillatge en agricultura, no teníem res i ara passem a tindre 5.000 euros. En maquinària, instal·lacions i utillatge, passem de 50.000 a 90.000. En reparació del vehicle d'agricultura, que no tenien res, passem a 10.000 euros. Després també tenim reparació i conservació de vehicles de serveis públics, on passem de 20.000 a 30.000 euros, augmentant 10.000 euros. En subministrament de senyals de trànsit passem de 10.000 a 15.000. I per últim, tenim un pla d'emergència d'edificis municipals que ha sigut dirigit pels tècnics de la casa, als quals s'ha de donar l'enhorabona, que té una dotació pressupostària de 4.000 euros. I tot això està en el capítol 2, sense oblidar els col·lectius més vulnerables de la població. I faig els següents detalls. Despeses generals de serveis socials, 77.000 euros, despeses centre de dia de menors, 54.000, servei de menjador d'estiu, 8.000, escola d'estiu, com havien dit, 33.500, taller d'ocupació, 13.400. Això estem parlant de les despeses corrents del taller d'ocupació, que després n'hi ha altres en inversions i en personal que van, òbviament, en altres capítols.
subministrament en materials d'obres subvencionades, estem pensant sobretot de cara al CEPE, 3.500, i cursos i formació 9.000 euros. Tot això crec que són els trets més característiques del capítol 2.